Bon dia. Així estem a 3 de junio i l'Associació de Desocupats de la Pobla de Vallbona, junt amb l'Associació Amadí de la Pobla de Vallbona, hem alquilat 5 fanecas de terra i això és la desídia que n'hi ha en el camp de la Pobla de Vallbona. Bancals abandonat, fa mes i mig se feu un escrit al guarda forestal perquè diguera als dueños de que això se pegara a foc o que agarraren els tractors i el rulo i ho netejaren, totes les misèries que ens entra al bancal de nosaltres. La regaora, com podeu veure, està així un grapat d'anys sense netejar. Així n'hi haurà més de 20 persones que reguen. Mira la regaora com està tota de fang i de brutícia, tota, per un animalà. Tinguem 600 metres de regaora i els 600 metres de regaora està tot trencat. Jo no sé si no n'hi ha una normativa per als regants, que això, aquestes són les talladores que tenen. I jo me la tinc que fer una de post per ficar-la ahí, perquè això és una poca vergonya. I després, mireu com està tot això té caragols que se minxen les plantes, terra, tot el cul de la regaora trencat. D'ací és d'allà n'hi ha 250 metres, tot trencat, i per dalt també igual. Però vegeu així l'àvia que s'escapa per ahí i va per baix terra i se perd en l'escassez d'àvia que n'hi ha. Enguany ha plogut, però altres anys no. I els pantanos i tot això, l'àvia està per controlar-la i que vagi bé. Doncs això deu d'haver una normativa i el que estigui de consejal d'això, que se preocupe junt amb el guarda i que les coses les mantinguen bé. El que puga tindre una horta que la tinga i el que no, no. És igual que les aceres i les carreteres, nosaltres els cotxes paguem 100 euros tots per aparcar en el carrer. I el carrer és de tots, però paguem 100 euros de circulació per a mantenir el carrer, les voreres i de tot. I això és un desastre, però un desastre. Doncs nosaltres hem alquilat una terra i estic arreglant-ho jo, l'únic que està arreglant això soc jo, que me faig el cap de la colla de desempleats, que jo no cobre de l'Estat, fique diners meus i no tinc subvenció de l'Ajuntament ninguna, perquè és que els partits, jo me sento en els plenos, las asociaciones vamos a quitarles, l'associació de desempleats de Rafael Córcoles, se ho paga ahí de la butxaca, va a buscar faena, porta gent, es paga l'almorzar, anem a tots els puestos a buscar faena perquè vegin que som actius buscant faena, este tros se l'ha netejat jo ja. I perquè vegin que se menegem, perquè damunt ens discriminen en que som uns vagos i no volem treballar. Això és el que ens diuen. Per això no s'ho creuen ells ni borratxos. Ara ja he vingut a l'àvia. A les 6 del matí estic així esperant a l'àvia. Home, una micoteta de mirament. Jo faig este vídeo per publicar-lo. Ara a Facebook només ens deixa publicar 30 segons, però com tinc un canal, ho ficaré en el meu canal i que ho veig a la gent. Però és una poca vergonya que així, havent un consejal d'agricultura i que se mereixi tot això, només que estan per ficar denúncies, si fas una obra, si fas un no sé què, si tens permís, si no tens permís, anem a veure, per això també fa falta permís, per això també té que xuplar l'Ajuntament, ara tenen que demanar permís per arreglar una regaora, però el policia que està així cobrant i els consellers que estan cobrant no són capaços de dir, a veure, les acequies i les regaores de la Pobla de Vallbona, que estiguen bé. Que este camp està abandonat? Doncs que pagui una multa. Que pagui una multa perquè a mi ja porta 3 o 4 sacs de caragols i de ferro, que això m'ha costat més de 100 euros ja. I la feina i les plantetes que se m'han minxat. Anem a veure, això és un desastre. I què ho hem de pagar nosaltres? Va, menegeu-se i feu alguna cosa, que per això cobreu, hòstia. Doncs ja està bé l'assumpte. A veure si es menegeu, vegeu el vídeo, perquè és l'única forma. També faré un escrit a l'Ajuntament i el ficaré l'escrit ahí. A veure si es menegen i fan alguna cosa. Perquè és l'única manera, perquè ells vindran al camp, no, és molt bonico estar en el despatxet, aire condicionat, jiji, jaja, i ja està. Si no, també vull ser jo consejal per molts anys i cobrar 2.000 pavos al mes. Home, n'hi ha que manejar-se. Ja està bé. La camiseta n'hi ha que
que suar-la, no és comprar una camiseta de 8 euros d'un partit i portar-la cara a eleccions i ja està, n'hi ha que suar-ho, però durant els 4 anys. Bueno, talle així i que la gent agarre, que se conscienci una micoteta, que està el coronavirus, i si nosaltres no plantem i no mitgem, el mitjà al final s'acabarà vinguent de tot el món. Saps? Serà el mitjà que nosaltres puguem fer. I si no ens ajudem, ens tira una maneta, al final, pues tots a cobrar de la sopa boba, i quan no n'hi ha escà, pues ja s'apanyarem, ja anirem vinga al garrot tots.